Des d'un entorn privilegiat, tenim el Pedrafort que aquí darrere, residència, segona residència de l'Albert, que avui és el nostre protagonista del programa La Mirada, és la segona residència, diem, de la família, una família amb què hi tenim molts vincles personals. No som família directament, però a vegades és més que si fóssim de família. Tenim molt bona amistat des de molts anys. I l'Albert, Albert Lladó, Pla Romaní, tota la seva joventut s'ha fet un reconegut prestigi, s'ha forjat un prestigi, tant nacional com internacional, dins el món de la medicina i més concretament de la neurologia, que és la seva especialitat. L'Albert va néixer a Puig l'any 1976. Què en recordes de la teva infantesa, Albert? Evidentment, moltes coses, no? La infantesa jo crec que és una part molt bonica de la vida, no? I que, per tant, doncs, poder-la gaudir en un poble com Puig, doncs tinc uns records, evidentment, molt, molt agradables. Doncs des de l'escola Alfred Mata, on em vaig doncs, estudiar fins als 14 anys, doncs, tots els amics del carrer, de jugar al carrer Sant Marçal, no? de múltiples jocs en aquells carrers, i amb el futbol, etc. No? Realment doncs, estic molt content doncs, de la infantesa que vaig viure a Puig, i on doncs, encara mantinc doncs, grans amistats, no? i grans records. Eres molt bon estudiant, oi, Albert? Estudiar sempre m'ha agradat. La veritat és que no sé si ets bon estudiant o no, però estudiar és una cosa que m'ha agradat sempre molt, m'ha agradat molt aprendre coses i realment doncs, hi he dedicat bona part doncs, de la meva vida. Eh? I això de ser bon o dolent estudiant no sé com es mira, no? Però sí que és una cosa doncs, que m'ha agradat, que he fet sempre i que segueixo fent doncs, cada dia. I també jugaves esports, concretament, oi que jugaves a futbol? I tant, molts anys. Primer doncs, amb l'escola, vam estar jugant amb l'equip escolar durant molts anys, fins que un dia em van dir si volia jugar amb el Puig, i vaig estar jugant amb el Puig també doncs, fins que vaig començar la carrera de medicina, que després ja feia molt difícil no combinar l'entrenament en el poble i viure doncs, ja a prop de la universitat. No? Llavors, fins als 18 anys vaig estar jugant no, amb totes les categories del Puig, i realment van ser uns anys també molt, molt macos, i realment recordo també doncs, que érem dels pocs llocs que teníem al camp de gespa, no? I això ens donava certs avantatges a casa i desavantatges a fora, no? Però jugar en un camp de gespa com a Puig doncs, sempre fa il·lusió. I participaves també en moltes entitats del poble, associacions i també en el carrer del teatre. Per cert, t'hem vist no fa pas massa a la televisió de Puig amb algun programa de teatre en què hi participaves i la gent els hi feia molta il·lusió. Doncs sí, devia ser una obra repetida, perquè ara fa molts anys que no hi soc, però sí, recordo que jo mai em haguera pensat que hagués pogut fer teatre, i un dia vaig trobar pel carrer el Miquel Puig i em va dir, escolta Albert, per què no t'animes i fas teatre? I dic, però si jo no n'he fet mai, no? Però vine-ho a provar, i realment hi vaig anar, i recordo que hi ha un ambient molt, molt bonic i que vaig passar uns anys molt macos, vam fer moltes obres, recordo moltes de l'Àngel Guimarà, no? La cançó la feia El Marxant, El Cafè de la Marina, i bueno, moltíssimes, i que vam fer una colla molt, molt bonica, i vaig passar doncs, molts vespres molt entretinguts, que també va durar fins que vaig començar la carrera, que també va ser doncs, la dificultat després de seguir mantenint les dues coses a la vegada, no? I és un canvi important, no? En la vida en què no pots compaginar moltes vegades, no? Dues coses a distància, no? Però vam fer moltes obres i jo també me les miro sovint i recordes, no? Et veus una mica més jove i molts records, no? Recordo, per exemple, Manel Romanos també, doncs, que jo no el coneixia, però vam fer una gran amistat, no? I vam passar temps molt, molt macos, i tant que sí. Tenia una colla molt maca. Fins i tot hi havia la teva germana, la Sílvia, també. Sí. Realment també va venir a participar després i vam fer algunes obres plegats, i tant que sí. I llavors, a la teva joventut, hi va haver un fet lamentable, que va ser la mort del teu pare.
que va marcar un abans i un després, oi? Aquell desgraciat accident. I encara eres molt jove. Et devies fer gran de cop. Sí, encara no tenia els 18 anys. Va ser l'estiu abans de començar la carrera. I realment sí. Va ser un cop dur per mi i per tota la família. Tots ho vam sentir molt. El Francesc Lloró. Però també vull aprofitar, potser, no, per dir que era una persona que havia fet moltes coses pel poble i que també encara estem molt contents que encara per Sant Antoni, no, una de les festes més entranyables d'aquest poble, encara doncs, porti un record en ell, no, després de tants anys, que encara se'n recordi. Efectivament. I llavors sempre traies molt bones notes, perquè, com sabem, eres molt bon estudiant. Aconseguies beques i se't feia difícil tot aquests estudis durs de la medicina? Bé, com us deia abans, estudies una cosa que m'agrada, no? I si estudies una cosa que t'agrada, doncs es fa més amena, no? Moltes vegades dèiem, no?, que la carrera a vegades ja no era només la teva feina en aquells moments, sinó que a més era el teu hobby, no? I dedicaves, pues, moltes hores, no? I com que és una cosa que t'agrada, doncs al final hi passes moltes hores i com que també les disfrutes, no se't fa tan dur, però evidentment hi ha molts sacrificis i són molts anys, doncs, de molts sacrificis i de sacrificar altres coses, no? Abans dèiem, doncs, deixar a vegades, doncs, el futbol, deixar el teatre i deixar moltes activitats per centrar-te una miqueta en el que tens com a objectiu en aquells moments, no? Però, bueno, com que és una cosa que, com deia, que és molt agradable, doncs el sacrifici es fa més amè. I arribes a la universitat disposat a estudiar medicina. A quina universitat vas estudiar i com va ser que et decantessis per la medicina i més tard ja per l'especialitat de la neurologia? Pues a vegades són coses que no saps molt bé com acabes escollint, no? La medicina és una cosa que sempre em havia fet il·lusió i que, pues, ja ben aviat vaig pensar que m'agradaria, no? Pues poder fer de metge, que crec que és una professió en què tens moltes alegries, no? A nivell professional, i és una cosa que em feia il·lusió, i això, doncs, vaig decidir fer la medicina, no? I vaig estudiar jo a la Universitat Autònoma de Barcelona, a Bellaterra. Medicina són 6 anys, els dos primers es fan a Bellaterra, a la universitat, i els altres 4 es fan a una de les unitats docents corresponents a la universitat, i en el meu cas va ser l'Hospital del Mar. És un hospital, doncs, molt agradable, no? És un hospital molt, molt bonic, no? Amb vistes al mar, i és un hospital, bueno, en aquell moment, doncs, també vaig sentir molt còmode, no? Són 6 anys, en aquests 6 anys has de triar, no? I vas veient diferents coses, no? I has de triar després l'especialitat. I neurologia, tenia diverses, al cap, que no sabies molt bé, no? Però probablement la gran incògnita, no?, que tenim en el cervell, no?, i el fet d'on s'amaga tot aquest raonament, tota la nostra persona, no?, quan després vas veient malalties que et prenen, no?, una miqueta, doncs, tot el tema cognitiu, t'adones compte de la importància que té el cervell i del gran desconegut que és encara, no?, i probablement aquest repte, no?, va ser el que va fer que acabés decantant-me, doncs, per la neurologia. I que realment vaig tenir la sort de poder fer l'especialitat a un hospital, pues, tan important, no?, com és l'Hospital Clínic, on vaig realment aprendre moltíssimes coses, no?, i on he tingut la sort, doncs, de poder-me quedar, doncs, després d'acabar l'especialitat. No? Perquè després d'acabar la carrera, què fas? Bueno, quan acabes la carrera tenim el famós examen MIR, no?, que és un any més, no?, sumats als 6 que ja portes, no?, un any més, no?, de preparació per un examen per poder triar l'especialitat, en el qual si sumes 4 anys d'especialitat després, no?, com us deia, doncs, llavors vaig estar en l'Hospital Clínic, que aquests 4 anys d'especialitat, no?, i sumem ja són 11, no?, i quan acabem aquests 11, doncs després has de decidir ja no l'especialitat, sinó la subespecialitat que vols fer. I en el meu cas, doncs, mira, vaig tenir la sort que en aquells moments a l'hospital hi ha unes beques, no?, per acabar de formar-te quan acabes l'especialitat. Vaig tenir l'opció d'agafar-ne una i poder seguir estudiant amb l'equip de demències i poder fer la tesi doctoral, doncs, en aquest equip, i després, doncs, va sortir una,
una plaça al mateix hospital, doncs el que vaig poder optar i vaig tenir la gran sort doncs, de poder-me quedar, que és on estic ara, no? Dintre aquesta subespecialitat doncs, de tot el que és el tema de les demències. I evidentment et veus obligat a viure a Barcelona ciutat o rodalies, no? Sí, evidentment. És una decisió que és difícil, no? Si vols triar una especialitat i poder fer recerca, sobretot, no? S'ha de fer en un àmbit doncs, en què et permeti fer aquestes dues coses, no? I realment, jo que sóc de poble i segueixo estimant-me molt el poble i quan puc doncs m'escapo, l'àrea metropolitana especialment a mi no m'agrada, hi ha gent que li agrada molt, a mi personalment no, però com que també passes bona part doncs, del temps en la feina i és una cosa important en la vida i vaig tenir aquesta gran oportunitat, doncs al final doncs, vam decidir quedar-nos a viure a l'àrea metropolitana i disfrutar doncs, de la professió i al cap de setmana intentar disfrutar al màxim doncs, d'altres entorns, com podeu observar també en aquesta entrevista. No? I coneixes l'Anna i us caseu i formeu una família i ve l'Alba i l'Aina. Ets molt familiar, Albert? Doncs jo crec que sí, jo crec que sí, i a més he tingut la gran sort, com deies, de trobar una persona en què també és molt familiar i que hem estat, doncs la vaig conèixer ja durant la carrera i hem pogut compartir realment doncs, moltes coses també a nivell laboral i també doncs, hem pogut formar, com deies, una família realment molt bonica, no?, amb l'Alba i l'Aina i que realment, doncs, bueno, podem disfrutar tant de la feina com de la família i són dues coses doncs, que ens apreciem moltíssim. I tot desenvolupant la teva especialitat, vas prenent experiència, també reconeixement professional i venen les conferències, els simposis, tant nacionals com internacionals. On has estat, Albert? Bé, com deies, realment amb congressos i simposis realment vas a molts llocs, no? Nosaltres, dintre de les demències, cada any hi ha un congrés que és internacional, que intentem presentar tots els treballs que hem fet durant l'any, no? I aquest, doncs, hem anat a diferents llocs, a Chicago en diverses ocasions, a Londres, aquest any, no?, que l'haurem suspès, però havíem d'anar ara d'aquí pocs dies a Amsterdam, i fas diferents llocs d'Espanya, també hem anat a molts llocs. Fa uns anys vaig estar també una experiència molt, molt bonica de recerca, que vaig també estar, com deies jo, però vam tenir la sort de poder anar tota la família, no?, a tenir 4 mesos a una ciutat que es diu Norwich, d'Inglaterra, i on vam doncs, tenir una experiència, com dèiem abans, laboral, però també familiar, doncs, molt positiva, no?, per tots nosaltres. Molt bé, dius que heu suspès el congrés aquest d'Amsterdam com d'altres coses, perquè aquests últims mesos, com si d'un guió de pel·lícula de desastres es tractés, ens ha sorprès a tots plegats la pandèmia del coronavirus. Se t'havia passat mai pel cap que pogués arribar quelcom de semblant? Bé, jo crec que quelcom semblant poca gent ens ho pensàvem, no? Tot i que molta gent sempre hi ha aquesta amenaça, no? Estem acostumats a que aquí no ens havia arribat, no? Ens estem pensant, no?, que estem en un país o que estem en un món, no?, on nosaltres som els més desenvolupats i que hi ha coses que no ens afectaran, i menys una malaltia infecciosa, no? Estem donant molta importància, no?, a malalties degeneratives, a malalties cardíaques, als càncers, no?, que això també són pandèmies, no?, que estem vivint i que no les tenim probablement tan presents, no?, i potser no pensàvem, no?, que ens podia passar a nosaltres això, tot i que quan veus, no?, dades, no?, que cada any al món es morien 400.000 persones de malària, no?, anuals, doncs i això sembla com que no ens afecta a nosaltres, no sembla que ens hagi d'afectar aquí, no?, amb el canvi climàtic igual, serà que no ens han dit vegades i sembla que nosaltres doncs, siguem immunes a tot això, no?, i probablement ara ens han fet veure que no som tan immunes, tot i que a vegades veus imatges, no?, que encara et penses que molta gent es pensa que som immunes i que aquí no està passant res, no?, dit això, doncs, bueno, és una cosa que ens podia passar i que ens pot tornar a passar. Aquest mateix, probablement, en els pròxims mesos, no?, tindrem tenir el mateix virus, però poden venir altres i poden venir altres coses, no?, i de fet, cada vegada és més evident que probablement els problemes infecciosos segueixen sent, no?, avui en dia un problema molt important a la nostra societat, no?, tant en països desenvolupats, que ens pensàvem que no, com a països no tan desenvolupats.
I tot i que no sigui la teva especialitat, de ben segur que amb els companys de la feina i altres metges que us trobeu, heu parlat moltes vegades del tema. I ens pots donar la teva opinió, o bé potser una previsió de futur, de com es pot tractar el coronavirus en aquest, el C19? Com deies, no és la meva especialitat, no? I qualsevol cosa que digui, no us l'agafeu gaire al peu de la lletra, però és evident, no?, que hi ha molts virus que ens costa trobar un medicament específic, no? Ja hi ha alguns treballs, realment la recerca que s'ha fet amb aquest virus s'ha vist poc amb altres coses, no? La intensitat que hi ha hagut en els últims anys, hi ha alguns fàrmacs que sembla que puguin millorar, no?, tant el que és el propi virus contra el virus, però sobretot també altres fàrmacs que puguin millorar tota aquesta resposta inflamatòria. També potser hem d'anar prenent consciència, no?, que qualsevol focus, no?, avui en dia, no?, a nivell mundial, pot ser l'origen d'un nou rebrot, no? És a dir, si no eliminem de diferents zones, no? Ara estem veient, no?, que aquí a Espanya molts dels rebrots que ja són gent que venen de Sud-amèrica, que venen d'Estats Units, no?, que venen de diferents llocs, i per tant hauríem de ser així, no? Malauradament, a vegades penses que la humanitat canvia quan l'afecta a ell, no? Un moment quan ell està controlat o quan els països rics ho tenim controlat, a vegades pensem poc, no?, en altres malalties que afecten altres continents, com deia abans el cas de la malària o molts altres, no? Com si no ens passa a nosaltres, no? No és un problema, no? Si es mor gent al Mediterrani no és un problema nostre, és perquè venen, no? I per tant a vegades et fa pensar que no aprendrem res i continuarem, no?, igual, no? A vegades la gent més optimista diu que sí, que això ens farà canviar una miqueta, no? Veurem, ojalà que sí, que ens faci canviar i que realment siguem capaços, doncs, de fer avanços científics pel nostre bé, però pel bé també, doncs, de nivell mundial, no? Perquè aquesta pandèmia es pot quedar com una malaltia endèmica, ocasional, o bé es podrà erradicar? Jo no tinc prou coneixements per poder-vos dir, no? Pot passar una miqueta, no? Hi ha gent que diu que pot ser com una grip, no?, que es pugui anar fent, no? Però que si realment, doncs, hi ha vacunes i hi ha coses, doncs això pogués, evidentment, millorar molt, no? Hi ha altres SARS que han pràcticament desaparegut. Bueno, això una miqueta hem d'anar veient una miqueta com va anant, no? L'important és que estigui pandèmic o no, és que siguem capaços, doncs, de tenir, no?, almenys algun tractament i alguna vacuna per poder prevenir a la majoria de la població. I això també faria que es distribuís molt menys, no?, el virus. Ens pots explicar algunes anècdotes teves personals o bé professionals? Segur que n'has viscut 50.000. Sí, sí, d'anècdotes, no? A vegades penses que cada dia que surts de la consulta podries escriure, no?, algunes, no? Però probablement, com us deia jo abans, no?, jo em dedico molt a la gent amb demències, no? I principalment tinc més interès, no tant a nivell científic o a nivell de recerca, però també a nivell assistencial, en el que és la demència en la gent una mica relativament jove, no?, abans dels 65 anys. Que a vegades ens pensem, no?, que l'Alzheimer, per exemple, no?, que és la demència més coneguda, afecta només a gent gran, i realment, tot i que el número, per sort, és menor, però també ens afecta a persones, doncs, de 50 i escaig o 60 anys, no? I aquest és una vessant en què tinc especial interès, doncs, tant en la pràctica clínica, que l'Hospital del Clínic, no?, som lloc de referència per això, com a nivell de recerca. I, evidentment, com podeu imaginar, no?, l'impacte, no?, que pugui tenir una demència en aquestes edats, doncs, si és encara probablement molt més gran, no?, que el que pugui tenir una persona gran, tot l'impacte gran que té, no?, en una persona més gran, doncs en aquestes edats encara és més significatiu, no? I probablement, no?, en aquest context, no?, una de les experiències que vius més, no?, és tant el pacient, però moltes vegades del cuidador, no? En aquestes malalties no hem d'oblidar, doncs, que l'impacte és molt important, no?, en la persona en què perd, evidentment, totes les seves capacitats, però evidentment la persona que està al costat les viu encara molt més, no? I realment moltes vegades, doncs, ha de deixar la seva feina, o ha de deixar, doncs, no?, les diferents coses, i amb nanos a vegades, doncs, en edat escolar, en edat universitària, doncs, que tot això pot ser molt més complexa. Per tant, potser una de les anècdotes que m'agrada moltes vegades
explicar, no? És com viuen els cuidadors, no? I veus gent que s'enfonsa i que realment és molt difícil i que la malaltia amb això, no? En canvi hi ha gent, doncs, que mostra, no, en aquestes dificultats el millor, no, d'ells mateixos, no? I en això tinc un pacient en què m'agrada per dues coses, no? Un és perquè en la gent que us deia abans dels 50-60 anys, a vegades la malaltia d'Alzheimer no comença amb problemes de memòria, sinó que a vegades pot començar amb altres tipus de problemes, com pot ser uns dèficits visuals, no? No és una cosa molt freqüent, però a vegades passa, no? I tinc un senyor en què va començar així, que li gustava molt reconèixer les coses. És un senyor que era un porter, vull dir, d'una porteria, eh? Feia de porter en una finca, i vivien en un piset petit amb la seva senyora, i ells dedicaven a això. Imagino que econòmicament eren, no massa rics, diríem, i quan van veure tots els problemes visuals, doncs, van fer, pel que m'explicaven, no, en tota la comunitat, doncs, van fer una recol·lecta per intentar pagar-li una operació ocular que algú li havia dit, doncs, que això li podia millorar, no? Malauradament, el diagnòstic en aquell cas, doncs, com ens passa a vegades en aquesta gent jove, no va ser el cas, no? I tot i operar-la, doncs, evidentment aquests problemes, els ser secundaris, una malaltia d'Alzheimer, van anar progressant, no? Però la generositat, no? De tot el veïnat, no? I encara més bonic, no? La seva senyora, em recordo que van venir a la consulta quan ja tenia la demència una mica avançada, i que me'l va portar en moto. El senyor, doncs, anava darrere ja amb una demència moderada, no? I, bueno, fent l'entrevista, anàvem parlant amb l'esposa, no? I em diu, com heu vingut? Bueno, no sé com heu vingut. Diu, no, l'he traït en moto. Dic, hombre, dic cuidado, no? Dic, perquè en algun moment, doncs, no, això pot caure o se pot desenganxar o pot fer qualsevol conducta que us pot posar en risc. Diu, és que jo només sé portar moto i clar, vivim una mica lluny i tal. Dic, vale, dic, doncs, bueno, tot el, no, els consells d'evitar i tal. Als 6 mesos tornen a venir i el senyor diu, doctor, he venit en cotxe. M'he sacado el carnet de conducir i l'he traído en cotxe. Dic, no? Dic, un exemple, no, de que a vegades, no, parlant amb la gent i l'esforç, no, i la senyora, pues, aquesta és una senyora, doncs, que va viure, no, la malaltia del marit, doncs, amb molta il·lusió, no? Diu, havia de triar entre cuidar el marit, no, o cuidar la filla, que havia tingut uns nens petits, no? I vam decidir entre tots anar a viure tots junts, no? I han fet, doncs, vam poder fer tot. I és una història, doncs, mira, que m'agrada explicar-la una miqueta, doncs, de com afrontar, no, una malaltia, doncs, amb família, i quan hi ha un problema, doncs, buscar una solució, no, i fer front, no? I evidentment, doncs, aquest senyor va estar molt cuidat, no? Tot i les situacions precàries que tenia la família, doncs, va poder estar cuidat amb tota la seva família i va poder disfrutar, no, dels nets, i els nets van poder disfrutar d'ell, i ho van fer, doncs, d'una manera, doncs, que és d'admirar, no? I cada cop que els veig, doncs, recordo aquesta família com un dels casos més bonics, no? Per tot el que hi havia darrere, no? I com a bonic, i com a bonic, a part de la teva especialitat, que cures i gent, la part humana que es desprèn de tot això, que els problemes dels domers veiem que te'ls fas teus i els vius intensament. Provem una miqueta el que deies, no? El que curem. Per desgràcia, no tinc una especialitat o una subespecialitat en què moltes vegades podem curar poc, no? dintre d'un cop. Evidentment, a vegades hi ha causes, no, d'aquestes demències que són tractables i aquí sí que pots intervenir i curar, no? Però per altres vegades, no, són malalties que no podem curar, no? I que evidentment això, doncs, et fa que hagis d'estar molt més al costat de la família, no? Que hagis d'expressar molt més tota aquesta part, no? Ja que a nivell terapèutic ens és més difícil, no? Doncs probablement la part humana hi juga un paper molt més important, no? També, si em permets, una altra, no? Una altra anècdota, no? Significativa, no? Que també, sabeu que la malaltia d'Alzheimer s'ha estudiat durant els darrers anys tractaments i han fracassat tots, no? I en un dels últims, nosaltres en l'hospital també estem participant en molts assajos a nivell internacional, no? Amb nous fàrmacs i tal, i alguns, evidentment, vaja, tots els darrers anys han anat donant negatiu, no? En fases avançades han donat negatiu, no? I una altra dona d'un pacient, també hem estat ja bastant avançat de la malaltia, em va dir, què educa ha de ser pels professionals, no?
que tots els assajos que esteu fent fallin, no? I jo vaig pensar, doncs més dur ha de ser pel cuidador, no? Però veus l'empatia de la persona, no? De dir, què dur que ha de ser pels professionals que tot això us falli, no? I penses, ostres, tu que estàs cuidant una persona i que series la que et podries beneficiar, no? Realment estàs pensant en els professionals lo dur que ha de ser, no? I són coses que et fan reflexionar una miqueta, que dius, ostres, la gent, quina empatia que té també de cara al professional, no? Quan ells ho estan vivint, no? A primera mà, no? Que dius, ostres, quina desgràcia per nosaltres que no hem trobat una solució, no? I pensen encara en tu, no? I són coses que realment et xoquen una mica, no? O potser perquè no són tan freqüents, però sí que molta gent t'ho expressa, no? I aquest agraïment que deies, doncs, és una de les, crec que és una de les grans, no? Avantatges d'aquesta professió, no? La humanitat que pots arribar a trobar, no? Dintre una societat que moltes vegades no ho expressa tant, no? Formeu tot un equip. Ho intentem, ho intentem. Molt bé, Albert, doncs, vols enviar algun missatge o salutació a la gent de Puig, al teu poble, des de Televisió de Puig? Doncs sí, aprofitar l'ocasió que m'heu brindat. Primer de tot, agraïu-vos, que hagueu pensat en mi, no? Per fer aquest programa de La Mirada. Agrair-te, Josep, doncs, aquesta oportunitat, i aprofitar, no? Una salutació, doncs, a tots els ciutadans de Puig, doncs, que sempre estarà el meu poble. He viscut molts anys i pujo tant com puc, i evidentment on encara hi tinc, doncs, molts amics, no? I família, evidentment. O sigui que salutacions a tots i ànims en aquests temps tan difícils, i sobretot el que hem de dir ara, la distància, la mascareta i la higiene de mans. Aprofitem per llançar un missatge perquè la tardor sigui una miqueta millor del que podria ser. Doncs agraïm-te la participació en el programa La Mirada de Televisió de Puig. Ens despedim fins a una pròxima ocasió. Albert, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.